Què passa? Benvingudes, contrapicats. Avui som dijous, són les 9:30 de la nit, bueno, passen 5 minuts. I aquí estem, els senyors de contrapicats. Què tal, senyor Pol Bassó? Moltíssimes ganes avui, ja sabeu que avui hi ha cosetes noves, venen cosetes i res, ja ho anireu veient, I també tenim Víctor Passanau. Què tal, com està vostè? Pues jo estic aquí al control de los mandos, no? Dels comandaments, i estic una mica estressat, però poc a poc. És un estat que mai estàs. No, és un estat nou per tu. Sí, exacte. És com Woody Allen, que s'ha pres masses cafès. No? Sí, jo i l'ansietat convivim des de que vaig complir els 30, convivim l'ansietat i jo a diari. Tinc els companys presentats. No fa falta tampoc que ens presentem, perquè ja sabeu que tenim els uns aquí sota, o sigui, ja sabeu qui és cadascú. Segurament ens coneixeu per separar, perquè també fem bastantes cosetes. En Pol ja sabeu què fa, en Víctor també sabeu què fa, i jo sóc un pesat que estic a tot arreu. No cal que ho sapigueu, perquè ja us ho trobareu. Però avui estem molt contents perquè, primer, hem complert un any de Contrapicats, que és una cosa que s'ha de celebrar. Com s'ha de celebrar? No celebrant-ho. És la millor manera de celebrar una cosa actualment, que és... És la manera més original. És com... És el que no fa ningú. És postmodern. No celebrar-ho. És postmodern, que és... És donar la volta al mitjó, saps? Per què celebrar-ho? Per què? No fa falta. Per què fer una festa a una discoteca com fa el Romerito? No fa falta. No aporta. Nosaltres fem coses que aportin. Com, per exemple, avui, que bé, com heu sapigut, hem estat faltant alguna setmaneta, alguna coseta, i hem decidit que Contrapicats està a puta mare, però volem que passi al següent nivell. Recordeu Bola de Drac, que lo interessant era veure com anava pujant de Super Saiyan cap amunt? Clar. Lo millor era al principi. Calli, home, i no me'n faci la comparació. Doncs nosaltres volem fer una cosa semblant, que és anar creixent, i per això hem provat noves cosetes i a veure si tot rutlla una mica encara millor. No sé si és possible, però ho intentarem. I per això avui veureu que hi ha coses que són diferents, cosetes noves. Per exemple, hi haurà ressenyes? Hi haurà ressenyes, però quan? No ho sabem. Tindrem mini-reportatges explicant coses que han passat concretes? Tindrem. Tindrem enfrontaments cara a cara? Ho tindrem. Tindrem notícies? Ho tindrem. Tindrem estrenes? Ho tindrem. Tindrem moltes coses, o sigui que, sisplau, queda't aquí, que t'espera un cara a cara, sí. O sigui que si algú té la sintonia del bueno, feo y el malo, que la prepari. I el raro. A mi m'agrada més la coreana. El bueno, el feo i el raro. Jo seria el raro, també t'ho dic. Doncs tingueu a punt perquè gaudireu d'allò més. Face Off, també. No recordo que l'abans sonor de cara a cara, però també. I per acabar, recordeu que tenim socials, però us demanem, sisplau, que presteu molt atenció a Twitter, perquè Twitter serà, a partir d'aquest instant, la nostra base. Sí, pam, s'ha acabat la resta. O sigui, Twitter serà la base on a partir d'ara teniu que seguir Contrapicats i estarem més a sobre i estarem fent més cosetes. Us preguntareu per què us... Em sembla molt bé el símil que ha fet en Jacint, perquè és això, és el superguerrer que supera la força dels superres, moda 2, i això evoluciona. Tenim les forces en el Twitter, veureu que a partir d'avui totes les cosetes que està comentant aniran canviant i valdrà més la pena així, estic seguríssim. Ja ho anirem veient avui. I per què això de Twitter ho dic? Perquè, amics, teniu un fitxatge nou a Contrapicats, que ha passat fa molt poquet, que farà qüestió de 10 dies. Un de nosaltres va tenir la sort de poder viatjar als Estats Units i fer un fitxatge per portar les nostres xarxes socials. I aquest enviat especial va anar a la frontera dels Estats Units amb Mèxic, va obrir les portes de la furgoneta i va contractar un autèntic mico que a partir d'ara portar les nostres xarxes socials. A veure, és cocaïnomen el mico, però desgrau. I és per això que l'hem fitxat i aquest mico només domina Twitter i hem dit, doncs ens centrem en Twitter, estimat mico cocaïnomen. O sigui que volem molta interacció a les xarxes perquè si el mico està tuitejant no s'està drogant. Feu-ho per ell. Feu-ho pel mico. Hashtag feu-ho pel mico. Feu-ho pel mico. Escriviu-nos coses. Etiqueteu-nos a les notícies de cinema. Feu-nos comentaris. Insulteu el mico. Coses d'aquestes. @contrapicats. No està res i el mico serà molt
feliç. Drogarà tant que s'ho cada la coca. Anava a dir que no en sortirà tan car, Sí, que no cobra, però me cago en dena. I de fet, si li agafeu carinyo al mico, farem un concurs per posar-li nom. Què us sembla? Farem allà un concurs, li posarem un nom al mico i que és el nostre... Si és un mico cocainòmen, fa un any seria el mono Ameli, eh? El nostre community manager, Farlo. així que... Ja ho veig, Farlo. Farlo. Bé, dit això, aquí vindria una cadeta d'entrada. Total, el que us estava explicant, doncs que hi haurà Twister 2 amb Helen Hunt, que pot ser que torni. Sembla que li han donat llum verd al projecte. No sé si us faria gràcia tornar a veure aquesta pel·lícula ja mítica als 90. No, perquè la desgraciaran, bàsicament. Com fan amb tot el que estan fent ara. És que és un hater. A més, no tornarà el de Freaks and Geeks i llavors, per mi, serà una desgràcia, això. No hi ha segones parts que siguin bones, Víctor? Sí, clar, que hi ha segones parts que són bones i terceres inclús que són millors, però remakes millors que l'original, pocs n'hi ha, Pocs. Bueno, no seria un remake, seria seqüela. No, seria una recuela, tu ho saps. Perquè ja no es fan seqüeles. Inclús Top Gun Maverick és una recuela. I mira, i Top Gun 2 és millor que la 1, Pol, tu què deies. Però és una recuela. O sigui que... Jo he enganxat amb mon pare avui veient Jurassic Park 3. És la bona. A mi m'agrada la 2. És que la 2 és la millor. És la mítica. No, la mítica és la 1. Aquí en Jogo està gracioset. Les escenes que recordes són... Bueno, no, les escenes que recordes són de la 1. No, són de la 1. El que passa és que la 2 se n'oblida tanta parafernàlia i va directament a l'acció. I això és el que mola. És el que mola. Punto. No hi ha més. S'oblida el terror, s'oblida la resta. Aquí és acció, pura i dura. I portem un monstre a la ciutat. I això mola. Com també mola que Harrison Ford, el senyor aquell que es passa el dia remugant, criticant, tot el que faig és una merda, no m'agrada cap pel·lícula que he fet. Només m'agrada una pel·lícula independent que vaig fer quan tenia 16 anys. Acaba de fitxar per Marvel i serà el general Ross substituint el difunt William Hart. Serà el personatge dels Thunderbolts, no? O no? En teoria ha de sortir a Thunderbolts, sí. Bueno, què tal? És que no sé, ja... Es fa raro veure penya d'aquest pal a Marvel, Jo quan vaig veure en Russell Crowe va ser com... Mola, però se'm fa estrany veure't aquí. Jo des que vaig veure a Nicolas Cage a Kick-Ass 2, a Kick-Ass a la 1, jo ja... Però si tu pares a pensar, quadra bastant veure aquell tio fent una... Harrison Ford? No. No, Harrison Ford no. És Joe Biden arribant a Marvel. Saps que t'aguantarà dues pel·lícules màxim. Però és perquè li facin l'homenatge després, no? És perquè quedi sempre el seu personatge sempre estigui viu, no? Com quan fan els dibuixos animats, no? No sé, a mi la veritat és que faci el que vulgui, que cobri els seus calés i que gaudeixi el poc temps de vida que li queda. El que sí m'ha il·lusionat, i sé que en Víctor també, és que sembla que torna la saga Agárralo como puedas. Hosti, sí, això sí que ho he llegit. Paramount ha donat llum verda a continuar la saga amb Liam Neeson de protagonista, que em sembla mega encertat, i el guionista és l'Akiva de Lonely Island. L'Akiva Schaffer. Ja, aquí és on em fa por a mi, perquè l'Akiva Schaffer, precisament... Sí, perquè l'Akiva Schaffer és un postmodernet de la vida, saps? És aquesta gent que creu que sap molt de comèdia i llavors és com ser tanta ja que el que faig és trencar amb la comèdia. I m'hi edito, perquè la Nissaga Agárralo como puedas, la gràcia és que és slapstick pur i és tonteries. Llavors, si et passes de llest, no tindrà ni putíssima gràcia. Així que veurem. I és que no sé, i és que l'humor d'Agárralo como puedas era super incorrecte. És que no. És que... Però i això se sap si serà una mena de pel·li, una minissèrie... En principi una pel·lícula. Pel·lícula. Això no funciona, però si la comèdia americana està morta. No funciona ja. I a Espanya, a Espanya fa que no arriba comèdia americana des del 2000. O sigui, no ens arriba res ja. Tot el que ens arriba és amb pinces, sí.
a cinemes? Recorda l'última comèdia Igual has tirat molt americana? enrere. La Què passa, Sandra Bullock amb Channing Tatum. No, això és una comèdia d'acció. Jo dic comèdia pura, comèdia de riure. Jo crec que l'última va ser The Disaster Artist. Imagina't. Bueno, i aquella tampoc és comèdia... Sí, home, jo vaig riure molt. Sí, que tu riguis, sí, però vull dir que tampoc és la comèdia típica tòpica. Però ja et dic que comèdia, la comèdia americana està morta, així que, bueno, veuran. Menys Adam Sandler. Però Adam Sandler viu a Netflix. I tant. Sí, Adam Sandler, a més, dir comèdia, perquè sí, comèdia t'ha de fer riure. Llavors, Tu deixem ets un normal de merda. A veure, foteu fora. Aquí tenim Hòstia, poca connexió, foteu fora. Dos tontos muy tontos dos, fa molt, que la van fer. Sí, tio, estem parlant de què, 2012? Exacte, és que ni els Farrelly ja fan comèdia, imagina't. I les últimes dels Farrelly ni van durar res, una setmana. L'última que van fer junts va ser la de The Three Stooges, Los tres chiflados. que és dolenta com un càncer a la boca. Als meus nebots li va agradar molt quan la van veure amb 10 anys. Vale, amb 10 anys, ho entenc perfectament. I ja per últim volem tenir un record per Robbie Coltrane, Claudio Björn Voigt i Angela Lansbury, que ens han deixat recentment. Pol, tu que ets de la seva generació, quin record tens a Angela Lansbury? Hòstia, de tots aquests d'aquí més, de l'Àngela Lansbury, tio. O sigui, aquest s'ha escrit un crim, qui no ha trarejat la sintonia... Jo m'havia vist molts capítols, una llàstima. Vamos, o sigui, mite màxim i suprem de catalana, o sigui que... Com que catalana? És tan catalana com Son Goku. Clar, és tan catalana com Son Goku, tio. O sigui, no ho podries haver definit millor. O sigui, sisplau, espalmetes a Montserrat per aquesta senyora. O sigui... Angela Lansbury és el Son Goku dels boomers catalans. Bueno, el Son Goku també de les tietes, és el Son Goku dels boomers catalans. Jo diria que és una mica de tietes, Bueno, i de Jacint. I d'en Jacint, sí. Robbie Coltrane, què en penses? Molt perfil Jacint, Molt perfil Jacint. Ja veuràs. Ara qui diu Jacint? Robbie Coltrane. Pol. Ni puta idea. Pel nom, ni puta idea. Vaig a buscar-lo. En Hagrid, hòstia. Ah, vale, cony. Llavors, hòstia, quina paneta. Ja quan vaig veure el documental aquell que van fer de Harry Potter i tal, que deia, bueno, jo aviat no hi seré, però Hagrid sempre hi serà, jo. I ara, tio, que no para, obres Twitter i només hi ha que aquest vídeo, dius, hòstia, quina paneta. Bueno, Sempre hi serà gràcies als llibres, no gràcies a tu, senyor actor. Home, a veure, et fa veure la seva interpretació d'en Hagrid. Pobre home, deixa el que se'n vagi tranquil pensant això. Jo és que el recordo per les pel·lícules de James Bond amb Pierce Brosnan. A mi és que com m'agrada tant Harry Potter com fotre'm una hòstia amb la paret, pues, ni sí, ni no, ni res. No saps res de Harry Potter? No m'agrada gens, Hola. Gens. Sí, no havia escoltat mai a ningú que digués no m'agrada gens, saps? Sí, havia escoltat, me la pela, no ho he vist, no és el meu rotllo, però no m'agrada gens? No m'agrada gens ni mica, no. M'ho podria esperar d'un tio com en Jacint si no sapigués que és ultrafan, però que no t'agradi gens em fa estrany. No connecto amb aquest món, ni amb aquestes pel·lis, ni amb aquestes xorrades, amb escombres. Però sí que connectes, Víctor, amb gossos que són espadatxins. Sí. Amb lleons que viatgen al voltant del món. Amb gent d'estatura petita que viu als boscos. I és per això que pregunto com tu vas entomar això de Claudio Björn Voigt i la seva mort. Sí, per qui no ho sàpiga, Claudio Björn és el pare d'Artacan, Willy Fogg, Sandokan i tots aquests personatges, i David el Nomo, tots aquests personatges de la companyia BRB Internacional. Doncs m'ho vaig prendre com, bueno, era gran, es podia esperar, tenia que passar, i bueno, una mica de paneta perquè va morir, però també em va vindre bé per fer un programa dedicat a BRB, que volia fer-lo des de feia temps, i va accelerar una mica el procés. Death Note. No. És una mica de... Sí, la pandèmia es va emportar molta gent, però vaig estar uns dies de vacances per la puta cara. Jo perquè el Jacint està fotut, perquè jo pensava que faria un especial s'ha escrit un crimen quan va morir Angela Lansbury, perquè això és el que fa Jacint sempre, és aprofitar
Oportunista màxim. L'oportunista d'aquí dels tres és en Jacint, que com he dit al vídeo, que fa podcast ja amb gent del carrer. O sigui... Sí. El que se li hauria acumular a la feina igual li va patar una vena, perquè entre en Hagrid i la S'ha escrit un crim, igual va dir buah, i al final no va fer res. Especials acumulats. Estic 2 setmanes de baixa, diguéssim, i el món s'acaba. Sí, jo crec que s'ho està preparant en secret, però... I un dia ho traurà. I... Ho té gravat ja. Ho té gravat, ho grava estones. Però no, ara en sèrio, sí, és molta paneta per la mort de Claudio Viern. I res, la part bona és que ens quedarà el seu llegat, que és tots aquests personatges que va crear, són això d'Artacan, Willy Fogg, David del Nomo, i més personatges, i res, i des d'aquí, doncs, apa, un petonet al cel. Aquest petonet li tiro a en Pol i li dic: Pol, aquest cap de setmana el tinc molt ple, però vull que em diguis 3 estrenes destacades que hauria de veure aquest cap de setmana. Ara aquí és quan hi ha un separador. Imagineu-vos un separador. Cortinilla d'estrelles. Doncs let's see, perquè aquesta setmana hi ha cosetes, per exemple, Amazon Prime Video. Qui tingui Amazon Prime Video, tornem a estar d'enhorabona. Amazon Prime Video s'està ficant les piles amb el doblatge català. Sèrie doblada al català. Ciència-ficció. Es diu The Peripheral. No sé si heu sentit vosaltres, Jacint... I en castellà, com es diu? Víctor... No, es diu The Peripheral, en castellà també. Vale. No l'han traduït. No és com Kamehameha Onda Vital. No, es diu The Peripheral aquí i a la Xina popular. Vale. Llavors, això és de ciència-ficció, està protagonitzada per la... Com es deia? La Chloe Grace Moretz. Oh! Abans parlàvem de Kick-Ass, doncs Hit Girl. És veritat que ella és la noia. Sí. Hit Girl. De què va, diuen per aquí, Pol? Doncs sembla ser que és com una mena d'Estats Units futurista. Molt important és dels creadors de Westworld, perquè ja hagi vist Westworld. Jo he vist el tràiler de Peripheral i té unes vibes bastant heavies de Westworld, sobretot de la tercera temporada. I és això, és un Estats Units futurista, on la protagonista, la Chloe Grace Moretz, sembla ser que és una noia bastant estancada en un dia a dia que no la fa feliç, i acaba coneixent un noi que li deixa jugar com amb una mena de realitat virtual que té tota la pinta que aquesta realitat virtual serà algun més real del que et pots arribar a imaginar. A.k.a. viatges en el temps i mogudes similars. Llavors, per aquí va la cosa. A mi em tenen molt comprat ja només amb els viatges amb el temps. I, repeteixo, amb doblatge en català, feu el favor, si l'heu d'escoltar doblada, feu en català. Ara ja el problema és que dius que és de Prime, no? És de Prime Video. Vale. Una temporada i ja està. I per què és un problema? Home, perquè s'han deixat tots els diners a la merda dels anells i ara... Bueno, ja parlarem. I ara estan fent les coses. Mira Paper Girls, que jo he rodat curs millor. Sí, no, la veritat és que amb The Paper Girls em sembla que coincidim bastant, Sí, està clar. Bueno, següent! Com a mínim d'aquesta sembla que per la part del doblatge i tota aquesta història, ja sabeu que a mi em fa molt content i li dono molta importància. Alegria. Ho tindrem. Brillo. Què més? Tenia cosetes per aquí preparades. La Guineu Ramona, també doblada al català. La Guineu Ramona. Mira, abans que parlàvem de segones parts i tota la història, sí. HBO Max no té grans estrenes aquesta setmana, però sí que recuperen una pel·lícula com és El Padrino. Es podrà veure El Padrino perquè tingui HBO Max. En català és El Fadrí, no? És el Padrí. És el Padrino. El Padrino. El Fadrí. Pues això estarà en el catàleg d'HBO Max. A mi em sembla com superguai que pel·lis d'aquestes les vagin recuperant i les vagin posant a com més catàlegs millor perquè les pugui veure tothom. I us llenço la pregunta, El Padrino 1 o El Padrino 2? Nice. Perquè la 3 ja segur que no, però la 1 o la 2? Jo no he vist cap. Què? Ja s'ha fet un programa de cine. No m'ho esperava jo això ara. Sí, és que la 1 és molt bona. La 2 també és molt bona. Però és que la 1 és boníssima, tio. La 2 és molt bona, però és que la 1 és boníssima, tio. És que la 1 està molt ben feta. La gent sempre pel meme. No, la 2, jaja. Però és que la 1 és molt bona. Bueno, ara aquí s'estan fent els culturetes, que ho sapigueu, però després... Com que no és d'A24, ja no pot ser bona. És que millor tot el que no tingui un estil... Hòstia, doncs parlant de 24 ara parlarem.
És veritat, podem parlar de 24, Però bueno, això. Estrena destacada? Alguna altra estrena destacada? Com, per exemple, doncs hem de dir sí o sí, no?, que als cinemes arriba una molt esperada Black Adam, també que abans parlàvem de DC i de tota la mandanga, aquest antiheroi protagonitzat per Dwayne La Roca Johnson, que els fans de DC tenien moltes ganes de veure i que jo ja sabeu que no sóc molt fan de DC, però m'ha cridat una mica l'atenció i probablement quan la fiquin a HBO Max li fotré una ulladeta. O sigui, mira, si aquesta setmana han posat, crec que hi van posar Wonder Woman 1984, sí, aquesta la posaran d'aquí 80 anys. O sigui que... Si hem d'esperar. No et pensis, el de Wonder Woman era una excepció, perquè últimament anaven bastant en plan 40 dies després de l'estrena, pum, HBO Max. O sigui que no ho sé. S'han passat tot ja. Jo tinc tantes ganes de veure-la com de... jo què sé, no sé. De tirar-me una pedra als collons, saps? Collons. Gens. Crec que va tard, malament. Però és que DC, HBO estan tenint molts problemes, tio. Tot està anant molt per aquí, Bueno, és el seu problema. però és... A mi què m'expliques? Sí. A mi donen per lo que pago, no? Però crec que arriba tardíssima aquesta sèrie, aquesta pel·li. A més, jo volia veure Shazam 2, que serà la bona, i no aquesta. No sé per què, però és que The Rock és The Rock. Però no surt ni la 1, no? Shazam, dieu? A Shazam no surt. The Rock. És que, ojo, Black Adam és l'enemic de Shazam. Llavors l'han convertit en heroi. A veure, va començar siguent l'enemic, però després ja va agafar sèrie pròpia i ha agafat entitat pròpia. Això serà com es deia la pel·li que hi ha tan dolenta del Will Smith, que era un superheroi, que era un antiheroi, i que sortia la Charlize Theron. Hoover, no, bueno, no sé la merda aquella. Sí, pues que sortia mulleres i no sé què. Serà com això, ja veuràs. No tinc gens de ganes de veure-la, però jo, a més... et diria que li vagi bé, però no perquè no tornarà a l'Snyder Universe, pues... Bueno, en Dwayne Johnson últimament qualsevol cosa que fa, encara que tingui pinta de ser una puta merda, ho acaba patant el tio, O sigui que... Ja veurem aquesta. Jo crec que aquesta no anirà molt bé. La gent està molt farta, De moment és número 1 Estats Units. A partir d'aquí pot ser que vagi cap avall. Víctor, Estats Units segur. Vull que et giris i miris els prestatges que tens darrere. I em recomanis una pel·lícula o sèrie a recuperar. Vale, aquesta no la trauré d'aquí. La gràcia era que l'anava a punxar perquè la veiéssiu, però com no puc perquè em rebenta l'ordinador, us l'ensenyaré. Un programa pilot, no passa res. Sí, us l'ensenyaré amb el mòbil, què us sembla? La tinc en DVD i la podria haver agafat en Blu-ray, encara que no està en Blu-ray a Espanya, però per fi, i això t'encantarà, Pol, han posat a Netflix, l'han posat aquesta setmana, Nación Salvaje. Nación Salvaje, o en anglès és Assassination Nation, que és aquesta pel·li... Així em sona més. Que és la pel·li de Sam Levinson, creador d'Eufòria. Cony! I és una pel·li que van al Festival de Sitges, va ser una de les pel·lis sorpreses del Festival de Sitges de l'any passat o de l'altre, o de fa 2 anys, una pel·li que va estar filming i va desaparèixer, ja et dic, no està en DVD, no està en Blu-ray, i la pel·li és, si us agrada Eufòria, si us agrada l'estil de dirigir de Sam Levinson, tot està aquí. O sigui, aquest és el pre-Eufòria, pre-tot. I la història va de unes noies, 4 noies, que viuen a Salem, aquesta famosa ciutat on cacen bruixes, en teoria, i és com una espècie, sembla una espècie de capítol de Black Mirror on tothom està com connectat a les xarxes, hi ha molta informació, no? I estan tots allà addictes a les xarxes i què diuen per aquí? Vale, Jogo. Vale, ja, sí. Què han dit? No, diu que Jogo Eufòria mola molt, que és molt fan de la Mariona. Ja m'has desconcentrat, Jogo, cabron? Diu, a veure, la cosa és, imagineu-vos una ciutat on hi ha molts secrets i un dia hackegen aquesta informació i es revela i tothom sap tots els secrets, tota la merda de tota la gent d'aquest poble.
i atribueixen tota la culpa a aquestes 4 ties que són unes quilles, bàsicament. Són unes quilles i tot el poble decideix anar contra elles. Però amb armes, en plan la purga. I elles s'han de defendre. Llavors és una espècie de... És un Spring Breakers però sense el rotllo arty, vale? Molt accelerada. Surt la Bella Thorne, que és aquesta... Sí. Té un paperet que fa d'animadora, amb molt de noies... és un rotllo molt eufòria. Crec que alguna actriu inclús surt a la sèrie. I ja et dic, és Sam Levinson, un proto Sam Levinson, on el tio està desbocat. Això ho va produir la Universal, que es va arriscar molt, perquè a més hi ha molta droga, molta violència, imatges molt potents, i és una pel·li a descobrir. Si no l'heu vist, per fi està a una plataforma com Netflix. Aneu, Pol, a tu que t'agrada Eufòria, mira't jo me l'apunto. Nación Salvaje, però ja, perquè és collonuda. Ja et dic, és una pel·li molt feminista, això ho teniu que tindre clar, molt de girl power, però està dirigida... Així que aquesta és la meva recomanació d'aquesta setmana. El que farem serà que cada programa en Víctor ens recuperarà algun títol que ha quedat una mica oblidat o que la gent no se'n recorda tant o que mereix tenir més potència en el mercat i es dedicarà a això, a recomanar-nos petites cosetes que potser se'ns van passar per alt en el seu moment. El que no es pot passar per alt si teniu criatures és el nou SX3, el nou canal Super 3 i el 3XL reunit en un sol canal. I bueno, per parlar-ne hem portat a un dels seus grans protagonistes, que és ni més ni menys que Pol Bessó, que és un dels col·laboradors de l'Hora Random. Què tal, Pol? Molt bé. Superguai. La veritat que una experiència diferent. No sé si heu anat veient el programa i tal, però bueno, pel que fa al Super 3 en general trobo que està molt bé i espero que això, de poder anar fent més cosetes, perquè al final l'altre dia vaig fer, diguem-ne, primera prova de col·laboració i tal, va ser algo molt rapidet, molt puntual, i a veure si puc anar fent més cosetes i ja us ho aniré ensenyant. Tu, i això com va sortir que et truquessin? Doncs que no sé qui els hi hauria de donar el meu telèfon, però algú els hi hauria de donar el meu telèfon a la productora que fa el programa de Random i em van trucar per fer una mena de càsting, els hi vaig haver d'enviar un vídeo i a partir d'allà ja m'han dit que pa'lante i que em anirien dient cosetes. Però hi surten, et van trucar els ninots aquells gegants, els pelutxos aquells? Jo vaig tenir connexió directa amb en Petri, que encara el tenen per allà fent 4 trucades i tal. Sí, perquè en Tomàtic està retirat a un bar, tots ho sabem. En Tomàtic se li ha sortit la cinta ja de la gravadora dels missatges. Sí. No, i quines vibes tens a l'SX3, Pol? Havent fet això o així en general? Així en general, com ho veus la gent? Hòstia, jo estic molt content. Jo li veig la part positiva per tot arreu. Sí que està clar que crec que hi ha coses que hauran de millorar, coses que necessiten més rodatge, però jo estic molt content sobretotíssim amb la part de la plataforma i de l'app i tota aquesta història, perquè ho trobo crucial i crec que està molt bé. Crec que se l'han currat i que està molt bé poder trobar allà tots els continguts. Tu, Jacint, que tens una criatura, segur que ho notaràs moltíssim. I per aquesta part jo estic super content. I per la resta, calma, que anirà venint tot i que es veu que ja es veu que hi ha molta gent pendent de que això surti bé i a poquet. No fa ni 2 setmanes que està això engegat, a poc. Potser hi ha més gent de més edat que no tindria que estar potser opinant tant. Exacte, perquè a més és tot com full crítica, saps? És com, no hi ha... Aquest capítol encara no s'ha... Bueno, espera't, ara per la tarda el pengen, no et preocupis, saps? O sigui, sí, hi ha moltes més queixes de penya de doncs jo trobo que haurien d'haver ficat tal anim... Calma, hòstia, acabem d'arrencar, ja aniran venint les coses. Quan portem 2 anys, fot llavors ja, diguem-ne, mira, trobo que ha faltat això, ha faltat l'altre, no ho han sabut fer, el que sigui, no? Però sí que és veritat que ara, sobretot per Twitter, que és un niu de merda, doncs hi ha molta crítica de és que jo vull que facin aquest anime. Bueno, el que tu vulguis no és rellevant, en el fons. Però tu tens contacte directe amb en Bigman, Pol, perquè vingui al meu programa?
M'encantaria. O sigui, contactar amb en Bigman és algo que seria un somni d'infància. Home, si era de Catalunya, perquè totes les cartes que li enviaven eren d'aquí a Li Catalunya. arribaven cartes de Reus, no? La Mariona de Reus. Sí, exacte, per això, perquè així li diu si pot vindre al meu programa i fem uns experiments. Ja li diré. Si el conec, si me'l trobo per allà dintre, ja li diré. Vale. I deixem-nos de tonteries perquè ha arribat el moment en què tenim que fer un break i fer que Contrapicats s'entengui pel que és. És el moment en què tenim dos rivals que s'enfrontaran Ara cara a cara cortineta, ara també. Sí. per decidir qui té raó. Per decidir qui té raó serà tan fàcil que quan acabin, vosaltres, gent del xat, tindreu que dir a qui doneu raó. Si en Pol o en Víctor. Epa! Ja podeu contestar. I el tema és Anells del poder. O sigui, la sèrie El Senyor dels Anells que estan fotent a Prime i que s'acaba d'acabar. Menys mal. Heu de dir a favor o en contra. Qui està a favor? Poder, hashtag matins.sí, hashtag matins.no. Qui està a favor d'aquesta sèrie? Jo estic a favor. En Pol diu que està a favor. No, què cony? Què dius? Com vols que estigui a favor d'allò? No. És que, clar, Comencem. 3, 2, 1. Vosaltres mateixos. en Víctor saps què passa? Que és d'aquests de... és que en el llibre parlen d'unes coses i aquí parlen unes altres. A veure, Víctor, tu hauries de saber més que ningú, que fas el Contrapicats, de què va tot aquest món dels drets, de què poden parlar, de què no poden parlar. O sigui, tots aquests puristes, és que el Silmarillion, és que no sé què... Potser és la gent que hi ha darrere del Silmarillion que no ha volgut vendre segons quins drets i per això no es poden dir segons quines coses. Jo et dic una cosa, Pol. Si no estigués doblada al català, ni la veuries. Segur que sí. No seria tan bona. Només la defeneu perquè està doblada al català, perquè la sèrie és un cunyàs, és un avorriment de sèrie i com, no sé si en Jaume està per aquí, però en Jaume té una frase, una teoria que a mi m'agrada molt, que diu que els personatges semblen Popeye tots, perquè tenen cares rares, són lletjos, tenen carates així tots, No, mira, i diu que són els elfos Popeye i estic... O sigui, és el càsting amb més gent estranya, amb menys carisma que he vist en anys. I s'han deixat tota la pasta a on? Hòstia, visualment no podem negar, jo crec que ningú dels que estem aquí, que visualment és on està tota la pasta. O sigui, la fotografia, amb totes aquestes a les butxaques de Bayona està tota la pasta. Jo crec que també. Però, hòstia, a mi m'està semblant... També és veritat que, torno a dir, no? Tots aquests puristes de no sé què, també, tu hauries de saber més que ningú que és una sèrie que des del minut 0 s'ha dit que tindrà 3-4 temporades, amb la qual no tens la necessitat de fer una primera temporada on passin moltes coses perquè així ens renovaran. Calma, tens 4 temporades, pots explicar-te i pots esplaiar-te com vulguis. Estic seguríssim que a la segona, tercera temporada, quan estigui tothom enganxadíssim, perquè cap de les grans sèries de la història la primera temporada ho ha rebentat des del minut 0 i aquesta no serà una excepció. Pol, abans xaparan Amazon Prime, que ja et dic jo, perquè arruïnarà Amazon Prime, aquesta sèrie l'arruïnarà. O sigui, ja t'ho dic ara. Jo en preus ja no hi entro, però és una bona sèrie. I a sobre està doblada al català, que és un plus. Mira què et dic. Jo visualment l'he gaudit molt i l'hagués vist al puto cine. La cancel·laran. Estic segur. O sigui, estan firmades 4 temporades, tio. La cancel·laran abans. Estic segur. Perquè no ha tingut l'èxit que volien, està costant molta pasta i la gent està desconnectant. O sigui, en algun moment, no sé quan, poder després d'una segona, cancel·lada. Ja ho veuràs. Jo crec que al final de la primera dona una bona entradeta a la segona temporada, tio. I també al final d'Expediente X i després van fer el que li va surt, la van tallar i... A veure, però no està pillant de rebote. No. O al final de, jo què sé, d'aquella de... Estoy harta de todo esto, no me'n recordo com es deia, aquella de Netflix tan bona i la van cancel·lar. Aquesta m'encantava, I'm too old for this shit. Exacte, i la van cancel·lar. O sigui, no esperis que perquè sembli que hi hagi un crossover, un cliffhanger,
tindrà No, segona no pel temporada. cliffhanger, sinó perquè des del principi se sap que seran 4 temporades. Bàsicament això. Un És que, clar, rotllo, és avorrida. És la pel·li que... És la És que sèrie no, que clar, més de mandra debò, em fa o veure. sigui, això de debatir-ho amb una persona, que és això, que és el típic de és que en el Silmarillion aquí hi havia una coma i en aquí no han fet el paron d'aquesta coma i clar, jo m'enfado perquè no... Ni un llibre de Tolkien m'he llegit. Mai, perquè em semblen un rotllo. Això sí, una cosa és una cosa, però agafar, posar els elfos negres... Anava a treure aquesta merda. Això què és? Què és aquesta història que sembla treta d'Outlander? Què és això? Puta mare, tio. Tu què has dit que els elfs hagin de ser blancs? Poden ser negres també. Qui m'ho ha dit? Tolkien, m'ho ha dit Tolkien. Els nens aquells amb els peus peluts que no són hobbits. Allò és, tots lletjos també, i els elfos Popeye. A veure, per què és... I Galadriel té menys carisma que una patata. O sigui, no ho fotem, O sigui... Clar, per això l'has de mirar en català, tio. L'Estel Tort la fa de puta mare, millora l'actriu. Hòstia, doncs si he de fer això amb una sèrie anem malament, Si he d'aprendre el doblatge en català... El doblatge a vegades també una vaga ajuda el doblatge pot augmentar la qualitat d'aquell actor o actriu a vegades també. I aquest cas és un cas claríssim. Mira, això, després hi ha una vaga de doblatge, me la dobla aquí, jo què sé, Núria Trifol, i dic, què està passant aquí? O sigui, no fotem, no podem dependre del doblatge per dir que una sèrie és bona. Perquè si no diríem que les pel·lis d'Antena 3 del migdia són bones per estar doblades aquí a Catalunya. Perquè et fan dormir. No, ja està. No, però això d'elfs negres i nans, dones... Per què no? Cap problema, tio. O sigui, a mi me la repampinfla si el Tolkien... Però és que què? Perquè era un masclista, que no és Déu nostre senyor que va crear, jo què sé, saps? O sigui... Doncs no adaptis Tolkien, adapta una altra cosa, adapta la Dragonlance. La seva obra, fent-la una mica menys putonazi, saps? O sigui... A veure, és com si ara agafem, després amb Dragon Ball Evolution, ens vam aquí rasgar les vestidures. Ai, què han fet amb el meu Goku? Toca't els collons. És que allò va ser una punyetera basura. No. Per què? No, és que van agafar els personatges de Toriyama i van fer el que van voler. No cal que canvi res, perquè ja hi ha personatges dones empoderades, no passa res, ja hi és tot això. Si Tolkien no posava personatges negres i no posava dones, doncs ho posem nosaltres ara, no passa res, els temps canvien, no passa res. Tolkien no és com la puta Constitució espanyola, que no es pot canviar. Però agafa una altra cosa, agafa la Dragonlance, que hi havia personatges de tot arreu, però no que el James Bezos està obsessionat amb el Senyor dels Anells. Doncs adapta-ho bé i ja està, adapta com ha de ser, si era masclista, és lo que hi ha. No, tio, veus? No. I a més és això, que depèn moltíssim de fins on han pogut comprar, que s'han gastat una pasta i per poder no poden dir ni hobbits, tio. Pues que fotin, pues que no la comprin. Per part de qui ven els drets perquè s'adapti la seva obra, també té una part de culpa. Si home, anem a culpar els heredeus de Tolkien ara. No, estic diversificant la culpa. I és que si tu cedeixes els drets, però saps que no venen X o no inclouen X, quedarà raro. Pues no la facis. De la teva part. Tu també has de voler que quedi bé això. Pues no la facis, no gastis tots els diners de totes les sèries de la temporada amb una puta sèrie i després ens fotis a Paper Girls, que allò semblava fet amb paper de plata, a vegades els trajes. Tu estàs emprenyat perquè volies que Paper Girls quedés bé i t'ho han rebentat. Jo vull veure més sèries, no tot és els Anells de Poder, no tot és els Anells de Poder. Va, senyors, calma, sisplau. Ara és el vostre torn. Gent que esteu al xat, esteu a favor de la sèrie o esteu en contra? Si esteu a favor d'en Pol, marqueu sí. Hashtag matins.pol. Ja està fent un poll. O sigui que tindrem enquesta. A veure si em deixa, Sí, el deixo. A veure si em deixa. Qui està escrivint del nostre? Mira, la pregunta és a favor o en contra de la sèrie? Per votar. He guanyat. Més ràpid, sí. Hi ha Pol o Víctor. Tu votes... Al revés. Víctor o Pol, que ja s'ho trobaran, ja ho llegiran. No podeu votar durant quants minuts? 2 minuts? Jo deixaria 5 minuts. 5 minuts. Podeu votar, qui ha guanyat? Però on surt per votar? Us sortirà. Espera, ara vaig a votar-me per mi també, jo. Tranquils, no us piqueu tampoc. Sigui com sigui, ara és el moment que tots estàveu esperant.
ja sabeu, estem a l'octubre, s'acosta Halloween, i això fa que s'estrenin moltes sèries, pel·lícules que són terrorífiques, que estan ambientades en aquesta bonica tradició, i també s'estrenen coses que no tenen res a veure, que hi ha gent que s'ho mira. Jo he portat una llista de les coses que m'he vist aquests dies. Si voleu, comencem per mi i anem saltant. Que siguin resums ràpids, perquè les faci una idea. He vist Hocus Pocus 2, que la teniu a Disney+. Hòstia, ja estem amb els noms. Hòstia puta! A veure, Jacint, El retorno de las brujas 2. És que la vaig veure en anglès. Ningú coneix El retorno de las brujas com Hocus Pocus. Pues jo sempre l'he dit Hocus Pocus. Sí, los collons. Perquè... Jo és que la primera no la vaig veure de petit, jo la vaig veure de gran. Ah, bueno. Anem a dir ara tot... Té delicte, lo teu, també. Bueno, que vinc a fer un resum ràpid. Si et va agradar la primera, mira aquesta, perquè és més el mateix, però ojo que està molt ben feta. M'ha agradat molt la direcció, m'ha agradat molt com estan fets els efectes digitals. La història és una merda. És molt... No aporta res. Però és molt RuPaul's Drag Race, tot plegat? No. Vale. No. La gent que sigui bastant macho, hetero, cis i tal, li agradarà. Perquè és cada cosa al seu lloc. No fem coses rares. La veritat, jo la recomano. I si teniu criatures, us ho passareu fantàstic. Següent, Pol, digues, què has vist tu? Very important. Disney Plus, també, The Bear, que sé que el Víctor també ha vist alguns capítols. Sí. Hòstia, m'ha encantat. Sé que tots els cinèfils, serièfils, pedants estan recomanant aquesta sèrie, però és que realment és un puto caramelet que ha sortit d'aquí de la nada. A Disney Plus, per cert. Sí, a Disney Plus, que ha acabat a Disney Plus, i em sembla super bé i fàcil de veure, que això últimament li estic com donant molta importància, 8 capitolets, 30 minuts, perquè a vegades m'agòbio. Bastant estressant, per això. És el que anava a dir. No la comenceu si esteu estressats, és a dir, ja. és una cuina d'un restaurant i diguem-ne que una de les coses que tracta, no, és aquesta immediatesa, aquesta bogeria que és, no, treballar en una cuina amb un equip, i crec que a més fa servir un ritme molt ràpid amb uns plans que estan molt ben conjugats i et dona molt la sensació d'estar-ho vivint, i a part també doncs, tracta el tema de superar una pèrdua d'un familiar proper. És un caramelet. Crec que tots els personatges, per pocs diàlegs que tinguin alguns d'ells, te'ls acabes estimant, i això a mi em sembla algo superimportant. Crec que les personalitats dels personatges estan molt ben aconseguides i amb moltíssimes ganes d'una segona temporada, que vés a saber quan arriba, però que a mi m'ha omplert el cor, he rigut, he plorat, a més té capítols amb coses tècniques superxules, algun capítol amb un sentit de l'humor que li foten de cop en allà, que hi encaixa superbé quan tot està sent bastant això, no? Amb molta tensió, molta rapidesa i molt drama, i de cop et foten un capítol bastant còmic, està molt bé. Hi ha un altre capítol que el 90% del capítol està rodat en pla seqüència. És un puto caramelet, i cada episodi té alguna coseta, i us ho recomano al 3.000 milions %. Qui tingueu Disney Plus, és una passada. És sèrie de culte. Aquesta ja us ho dic ara, serà sèrie de culte. Segur. Per mi ha passat al meu top d'aquest any des d'allà. The Bear, es diu, The Bear. L'os. Sí. Sí, està destacada. Si entres a Disney Plus, Mindundio, ara aquesta setmana he vist que li han començat a fer publi per xarxes, perquè fins ara l'havien ficat i ja. I no l'havien estrenat ni un divendres ni res, rotllo un dilluns, un dimecres, la van posar allà i ja està. I sencera del tirón, sí. Sí. I de fet, jo el primer capítol el vaig veure en versió original, però perquè encara no estava ni disponible el doblatge. No estava disponible. Només estava disponible el doblatge en italià, sí. I després la vaig passar doblada, perquè em venia de gust també sentir-la doblada, i la van ficar bastant més endavant, el doblatge en castellà. Sí, Víctor, tira un títol, que si no ens encallem. Jo segueixo veient Andor, que jo us he de dir que Andor potser crec que és la millor sèrie de Star Wars que s'està fent, amb diferència. O sigui... Més que Mandalorian? Sí. Com a sèrie, sí. És collonuda. Els 3 primers capítols és el millor que s'ha fet de Star Wars en temps.
el problema és que la gent està saturada de Star Wars i no li donarà l'oportunitat. Però és boníssima. O sigui, a mi m'està encantant. És una sèrie que està superben dirigida, està superben actuada, està Diego Luna fent el personatge d'Andor. La història explica... té moltes capes, cosa que a Mandalorian no passa. Mandalorian és una sèrie molt blanca. És el que hi ha i no hi ha més. Però aquesta té molta merda. Què passa? Ai. S'ha finalitzat l'enquesta, hi ha hagut empat. Home! 3 vots Empat i 3 en les vots. gaunes. 50-50. Hòstia, toma tomate, Llavors, hòstia, saps què? Jacint, decideix. Doncs he vist només un capítol de la sèrie. És que clar, és una sèrie, tinc les de perdre. I ja puc votar tranquil·lament. I és que ha guanyat en Víctor. Perquè la sèrie és una puta merda. És que clar, tio. I té elfos els boomers Popeyes. que s'ajuden entre ells. Tio. I té elfos Popeyes. Que això ja li donem el tribut a en Jaume. Sou uns racistes que no voleu veure elfs negres, home. Així, tots els elfos, com diu en Jaume. Estic totalment d'acord. Víctor, segueix amb Andor? Andor, no. Doneu-li, diu aquí en Jaume que li fa mandra. Jaume, dona-li l'oportunitat. Jo entenc que després d'Obi-Wan és difícil entrar, és difícil donar una oportunitat a Star Wars, perquè Obi-Wan va ser tan merda que donen ganes de deixar-ho i que es morin tots. Però Andor és molt bona, realment és molt bona. Això que deia, és una sèrie amb moltes capes, no és blanca, té un rotllo de política que està molt bé, té una mica de rotllo Joc de Trons por ahí. Doneu-lo, és molt bona. Els 3 primers capítols són... A qui no li heu de donar una oportunitat és a l'última i nova entrega de Halloween. Espera, jo, com no l'he vist, em trec els cascos un moment. Em fas Halloween... així i entro. Vale. Halloween Ends, no? Halloween Ends, que és l'última entrega de la saga aquesta que s'ha marcat en Gordon, que bé, ja la primera que va fer em va semblar una puta merda, la segona em va semblar horrible i aquesta tercera és que ha sigut per arrencar-me els putos ulls. És dolenta la pel·lícula? Sí. O sigui, ja no és opinió, és que és dolenta la pel·lícula. És un director que ja sabem que és bastant justet, el guió és molt dolent, però és que molt dolent. M'ha recordat les pitjors entregues de la saga, però sobre gravat amb una suficiència que no correspon al que ens està explicant. La veritat és que m'ha sapigut greu, sobretot per la saga i per la Jamie Lee Curtis, que jo esperava que la seva última pel·lícula, interpretant a Laurie Strode, fos la Siet al pastís, i malauradament s'ha tingut que menjar una merda com és aquesta. Han fet calés? Enhorabona per ells, per John Carpenter, per Jamie Lee Curtis, però, amics, si us estimeu el personatge, no la mireu, no val la pena. Ja pots tornar, Víctor. Clar, quan al final... Estic totalment d'acord amb tu, encara que no l'he vist, però la veuré perquè he de fer un programa sobre Halloween, així que m'he d'empapar de totes les que em queden per veure. Sí, però vale. T'ha donat la raó sense escoltar-te, o sigui, mai s'ha donat tant la raó a un tonto, saps? Gràcies. O sigui, t'ha donat la raó ja directament sense escoltar-te. No, bueno, és que l'opinió ha sigut... Mira, tothom opina... Ha sigut bastant unànime, Tenim jo que no d'això per Twitter, mare meva. Tenim aquí l'Anna Herrera, així que benvinguda. Diu que li fa il·lusió veure'ns. Pues aquí estem, portem una estoneta, ja ens hem barallat una mica, però descuida que sempre hi ha temps per barallar-se. Pol, Ja què ens portes? Una altra cosa que estiguis mirant o que hagis vist recentment? Doncs mira, justament ahir vaig recuperar As. Nosotros, Víctor, perdó. Ah, vale. Pensava que deies This is Us. Pensava que parlaves de This is Us. No. This is Us, capítol 4, 5ª temporada. És on està la meva dona ara mateix al menjador mirant. No nosaltres. Minut no ho sé, però estic odiant This is Us més que l'espanyol. Perquè et fa plorar. No, per la merda de música i que mai passa res. Però mai, O sigui, This is Us és el mateix que, com si fos ahir, és exactament el mateix. En pressupost, no? Amb més negres. Com si fos ahir en pressupost. I punto. Sisplau, Pol, segueix. Sí.
ahir vaig veure As. La veritat és que estic superint amb el cinema del senyor Pele. La vaig gaudir moltíssim. No l'havies vist, Pol? No, As no l'havia vist. Pues hi ha gent que no li agrada, però gens, ni mica. A mi em va agradar a pesar de que m'ho vaig olorar des del primer minut, sense voler fer spoilers. M'ho vaig olorar una mica. El que és com el mind-blowing, me'l vaig olorar en alguns moments. No diré rotllo, jo ja ho sabia, perquè no era el que digués, buah, segur que és això. Però sí que dic, en algun moment deia, i si... Però bueno, així per lo general, doncs això, Jordan Peele, el que està sent Jordan Peele amb la més pura essència, crec que potser de les 3 pel·lícules, entre Nope, Get Out i As, és la que té més polsims d'aquests d'humor que a mi m'encanten. O sigui, sí. Home, és que és un tio que ve de la comèdia. En situacions que dius, hòstia, ara no m'esperava aquest... Un simple comentari que dura 2-3 segons que tu fas, i seguim, no?, amb la mandanga. I això, no, la veritat és que me la vaig menjar al tirón, la vaig gaudir molt, està a Netflix des de fa poquet, que de fet per això me la vaig posar, crec que l'han ficat aquesta setmana. Així que, si voleu fer Get Out, que està a Amazon, As, que està a Netflix, i Nope, que no sé si queda algun cine encara, o si no, doncs aviat arribarà a alguna plataforma, suposo i espero, a Movistar Plus segurament. Pues això, 1000 recomanable As de l'amigui Jordan Peele. Víctor. Jo vinc aquí a recomanar, com es diu? Werewolf by Night. Sí. Però en castellà. No. Ja, La maldición del hombre lobo. Estava pensant com es deia, perquè el nom canvia tant. És La maldición del hombre lobo, que és aquest especial que va fer Marvel en plan Halloween, que és una... Bueno, agafa tots els tropos de la Hammer, del cinema d'Universal i la Hammer, i no us ho perdeu, perquè està dirigint Michael Giacchino, que és compositor de bandes sonores, i aquí el tio és un flipat, li mola molt tot aquest rotllo, i ha agafat, ja ha fet la seva peli, li han donat una horeta, és un migmetratge, no és una peli ben bé, és un especial de Halloween, i fa una cosa molt... bastant xula, el tio se n'en surt. De fet, potser que tingui els millors efectes especials que he vist en una pel·li de Marvel des de, jo què sé, Civil War. A més, surten personatges recurrents d'aquest univers fosc de la Marvel, com el Man-Thing, que és tremendo, i està ja Gael García Bernal, el tio desatat, i és com a entreteniment és bastant xulo, és molt entretinguda, curteta, deixa amb ganes de més, que això sempre és bo, i per ser un producte de Marvel hi ha bastanta sang i és bastant experimental, el qual és bo que no ens avorreixin sempre amb el mateix, i si no mireu Hulka. Així que des d'aquí La maldición del hombre lobo la teniu a Disney Plus i jo crec que tornareu a enamorar-vos de Marvel un altre cop. Tu l'has vist, Jacint? No, ni ganes. Hòsties. És que ja el tràiler és molt dolent i la pel·lícula veig venir que serà horrorosa. L'acabaré mirant, més que res per fer alguna cosa, però... A mi em costarà bastant, però em tira bastant a veure què passa i que sigui un producte d'això, de 70 minutets i tal, també em crida bastant l'atenció. Últimament estic buscant això. Això està a Disney Plus, pregunto. Exacte, Disney Plus. També he vist per aquí algú que Mindundio diu, tremendo trunyo pretensiós, lo de l'Hombre Lobo. Ojo que aquí també podríem fer un cara a cara, Sí, jo l'entenc, perquè té un rotllo cutron que o entres o no entres. És arriscat, A mi jo m'ho vaig passar a pipa veient-ho, Per exemple, en Jaume ens diu també que més enllà del blanc i negre tampoc li veu molta més pretensiositat, saps? O sigui, bueno, tenim opinions una miqueta de tot aquí al xat també. Sí. Jo el que us porto és una pel·lícula que recordeu la meva obsessió l'any passat i el cert és que l'he vist 5 vegades, que va ser Hubie Halloween, la gran pel·lícula d'Adam Sandler. Però quan es va estrenar? L'any passat, no? Sí. I l'has vist 5 cops ja? Sí, l'he vist. Quan no sé què fer la miro. Doncs el que han fet aquest any a Netflix, com que no hi ha seqüela,
han agafat alguna cosa que recuperés una mica l'esperit. I per això us porto La maldició de Bridge Hollow. Aquesta és una pel·lícula amb un dels germans Wayans de protagonista i és una història d'una família que va viure al poble de Salem i la nit de Halloween què passa? Doncs que les coses prenen vida. Aquí concretament són les coses, els props que tenen al jardí la gent, la decoració. I l'esperit aquest els imbueix i prenen vida. Una cosa he de dir, feia temps que no veia uns efectes especials tan bons. També ajuda que no són personatges reals, sinó que són coses inanimades que prenen vida. Però ho dius pel Wayans, no? No, el Wayans la veritat és que ho fa bastant bé. Ho he de reconèixer. Està molt contingut aquí, eh? Hòstia! El Wayans, Paul, és el tio d'American Pie, de Scary Movie. Un dels negres de Scary Movie és el Marlon Wayans. Ah, sí, ja sé qui és. Sí, hi ha el petit i lleig i l'alt. És com els Calatrava. El que li foten la titola per l'orella. Sí. Doncs, com es diu? La maldició de Bridge Hollow. La veritat, si teniu criatures, si us va agradar la pel·lícula de Pesadilles, és exactament això. És que és el mateix to. Jo diria que és millor perquè és més curteta i té alguns detallets que són molt xulos, que pels fans del terror us poden agradar molt. I en sèrio, pel·lícula familiar per mirar per Halloween, amb la família, ho gaudireu. I està molt xulo, la veritat, em va sorprendre molt gratament perquè anava en desconfiança per ser els Wayans, però no, la veritat és que funciona bastant bé. Molta acció, terror d'aquest xulo, està molt bé. Funciona millor. Recorda'ns el nom, Jacint, que l'Anna ens està preguntant que La ella que diu que sí, maldició que de li va Bridge molar... Hollow. La maldició de Bridge Hollow. Ens està dient que sí que agradar li va molar... Pesadilles, Li va molar Pesadilles Doncs mira-la. i que igual se la posa avui i tot, ens està dient. Sí, funciona millor, Jacint, que la sèrie que he començat jo, que és El Club de Medianoche, que és... Fins que no accepteu que el senyor Flanagan és un bluff... Hòstia. Però Midnight Mass no va ser algo bastant generalitzat? Que sí, que guai? Bueno, generalitzat. Hi ha molta gent que la va criticar. Hi ha molta gent que va dir que era molt bona, però... Jo El Club de Medianoche vaig veure el primer i per què han fet això? O sigui, per què han fet això, bàsicament? No, o sigui, no és dolenta, eh? Però, no, però per què han agafat El Club de Medianoche i han fet que siguin tots sigui pulseres vermelles? Explica'm-ho, això. És que és així la història. La de la sèrie dels 90 de Nickelodeon? Què collons, que jo la tinc. Perquè no té res a veure això una cosa amb l'altra. Com que no, si és el remake? No. Sí, no? No. Són nens explicant històries de por. Are you afraid of the dark? Quina diferència hi ha, doncs? Sí. Midnight Club. No és el mateix. Amigo, doncs per això em vaig equivocar jo, poder. Pues jo, on havia llegit jo que era el mateix? Recollint cable. No és el mateix. O sigui, la base sí que és el mateix, nanos explicant històries de por, però això està basat en els llibres de Christopher Pike, la de Afraid no, i era així, era un grup de nanos que estaven tancats en un sanatori perquè resulta que estan tots malalts. No sé si de càncer allà, però sí que estaven tots malalts i es dedicaven a explicar històries. Malalts terminals, tots, sí. Sembla pulseres vermelles, allò de sustos. Mira, Anna Herrera, si vols veure alguna cosa avui que foti sustos, mira't aquesta perquè té el rècord de sustos en una sèrie, en un capítol. Posa't a l'alta. A més, posa't a l'alta, ja veuràs que divertit. De com es diuen els Scream no sé què, es diu això? Scary Jams. Bueno, sustos de tota la puta vida, s'havia dit. O sigui, no sé ara què era, els Scary Jams, sustos. Un puto susto. Una pujada de volum tremenda. Sé que no t'entenis de cap títol dels que diguem. El Club de Medianoche, Anna. El Club de Medianoche, perquè les està buscant a Netflix. El Club de Medianoche. Encara així que no m'ha agradat, la seguiré veient. Mira que et dic, perquè vull saber... O sigui, el problema de la sèrie no és que sigui dolenta, és que és pretensiosa. Home, com tot lo de Flanagan. Exacte. Se li nota massa el llautó de... Anem a ficar el dramet, el drama ja. Dius, no m'aporta res el drama, anem a la xitxa. A mi és que el rotllo aquest de pulseres vermelles no m'agrada, però bueno, veurem per on va la cosa. Te l'he escrit, Anna, El Club de Medianoche. O sigui, aquí ja sí que... Mira, així una que crec que Jacint... No sé tu, Víctor, a mi em sona que en Jacint sí que l'havia estat veient, la del Vigilant. No. Jo encara no l'he vist. Doncs va ser tu, Víctor, que l'havies començat? No. No? Jo ja no he vist res més. Jo he vist el primer episodi.
n'he llegit coses bones. He vist el primer episodi i després de veure el primer, la meva reacció ha estat feu una puta pel·li, si us plau. O sigui, he sigut una mica jacint. Perquè he pensat, feu una puta pel·li. O sigui, amb el que dura el primer episodi, és que està allargat. Saps el típic de arriben a la casa nova, que guai tot, molt bé, quina família més de puta mare... Quina família més de puta mare, que macos, que arriben a un lloc nou... I arriben a un lloc nou i que guai, la casa... i no que ho diguis tu això, que t'agrada els anells del poder, té collons, El tio encara està. Que ja has guanyat, me cago en dena. No, he guanyat, és veritat, he guanyat. No, però ara en sèrio, o sigui, no sé si és perquè no estic acostumat a veure una cosa d'aquest estil en plan sèrie, però sí que vaig pensar, vale, ja està, ja hem vist que han arribat a una puta casa nova, que són una família super xatxipiruli, que són molt rics, però va, ja, vinga. I sí, al final del primer episodi et deixa en plan, vull veure el següent, com una sèrie que es faci dir sèrie, però la vibe que em va quedar és de, hòstia puta, no, fes-m'ho amb 1 hora 45-2, si vols, però no em fotis una sèrie. Però bueno, la seguirem veient, És el gran problema que té en Ryan Murphy. Ryan Murphy és un tio que sap el que vol, que a mi m'encanta com fa les sèries. En sèrio, t'agrada Ryan Murphy? A mi Ryan Murphy sempre m'agrada moltíssim. Glee t'agradava? A veure, no és la meva preferida, però la vaig estar mirant. Jo la vaig veure fins que em vaig cansar, però vamos, si parlem de políticament correcte, Glee però, era, vamos... Glee, per mi no és l'estàndard del que fa Ryan Murphy. Sí, va ser com la seva sèrie de més èxit. Home, no, va ser American Horror Story. Bueno, sí. No, va ser Glee, que collons. No et dono la raó, Va ser Glee. Ja tenim cara a cara per al proper programa. Glee és una sèrie espantosa que la tindrien que cremar. I Girls després. Que hater avui, el Víctor? Hòstia, molt bé, Com que no li funciona l'ordinador, es caga amb tot. Sí, avui estic calent. Un Víctor jacint-insat, una mica, O sigui... Bueno, que n'hem perdut. Pol, tens alguna cosa més? Sí, això, acabo de dir la de Watcher? el vigilant, sí, de Watcher. Víctor. No, jo el que em queda és de Sitges, ja. Vale. Sitges, jo ho saltaria per temps, perquè ens estem passant de l'hora. Tampoc vaig veure molta cosa bona, Vaig veure una merda com un piano, que a més durava 70 minuts, i que em vaig bueno, si està l'Esturmi per aquí, que us digui què li va semblar, perquè va ser acabar la pel·li i va dir, marxem, no vull ni estar al poble. Pel·li de 70 minuts no seria La maldició de l'hombre lobo. Em van cobrar 11 euros per veure aquella merda dirigida per un nen. I les altres les vaig veure a casa. Jo no sé si has vist Jacint Bodies, però jo sí que l'he vista. Jo encara no l'he vist, la tinc aquí baixada. Pues mireu Bodies. Pol, a tu t'agradarà molt Bodies. Bodies. I això sabeu si s'ha d'estrenar en cinema? Es dirà Muerte, em sembla, en castellà. Deixeu-me que comenti dos que tinc pendents, que serà superràpid. El exorcismo de mi mejor amiga. Jo m'he llegit el llibre d'aquesta. El llibre està bé? El llibre està bé. Està bé, simplement? Està bé, simplement. Vale, doncs la pel·lícula és el mateix, però un grau inferior. Perquè és una pel·lícula que promet molt, que té coses que poden semblar molt xules, però mai aconsegueix trobar el to, i tot i que les actrius s'hi esforcen, com que no hi ha el to definit, el director és bastant dolentot, no arriba enlloc i no acaba sent ni terror, ni comèdia adolescent, ni res. És una llàstima perquè punxa abans d'engegar. I també comentar que he vist Jeepers Creepers Reborn, que és la quarta entrega de la sèrie. I aquesta d'on l'has vist, Jacint? Perquè que jo sàpiga no està a cap plataforma, Me l'he baixat, blockhorror.com, us podeu baixar les pel·lícules. Però no diguis aquesta, no pirategeu, collons. No. Piratejar? Jeepers Creepers era necessari fer un remake? És que no és un remake. Una recuela? És que tampoc és recuela. En teoria és un remake. En teoria és un remake. No, perquè parlen de lo que havia passat. Mira, jo no defenc la pirateria, però de Jeepers Creepers baixeu-vos-ho tot, perquè el director, Víctor Salva, que era el director de les primeres, no es mereix que tingui royalties de res, perquè és un abussanens i no es mereix que li caiguin calés. Així que... Això és mentida. Aquest senyor ha complert amb la llei, va estar a la presó. Ja està. Bueno, però el fet està fet. Per què va fer? Va fer la del cura? No podem mirar cap
pel·lícula des que es va crear el cinema fins als anys 70 i alguna cosa. Sí, mirar-la sí, però mira quina solució que et dona el Víctor, que és que no li caigui ni un puto duro. Ah, exacte, que no li caigui ni un duro. I ja està, és així de fàcil. Scorsese va abusar de menors, Robert De Niro ha abusat de menors, tots s'han abusat de menors. Doncs no li doneu calés a aquesta gent. Això mateix. Aquests, mira, va. I no abuseu de menors. Les pel·lis. I no. I doncs Jeepers Creepers Reborn és la pitjor merda que he vist mai. Però diré una cosa, m'estava a punt de dormir fins que va arribar l'escena del cementiri on si Disney ha creat la megacúpula aquella on es roden les pel·lícules que sembla real, el cub. Aquests han fet exactament el mateix però al revés. O sigui, roden amb un croma tan mal fet que sembla que sigui un puto videojoc amb els gràfics de merda que hi ha darrere. Però és que la Casa Encantada, que és la gran protagonista de la història, és un gràfic tret de Resident Evil 2. Hòstia puta. Però tal qual. És que ja... Per fer això no facis res. Ja, però... Ja la 3 era dolenta, imagina't. La 3 no l'he vist jo. Mira que amb lo bona que és la 1 i la 2, llàstima del director. Però ja us dic, us la podeu saltar tranquil·lament. I, Pol, alguna cosa més? No, m'estic ficant al dia amb Rick and Morty, que em vaig deixar acumular alguns capítols i ara m'estic posant al dia. I encara és graciosa? Com sempre. O sigui, mai ha sigut graciosa, sempre ha sigut trista. Què dius? Ha sigut sempre boníssima. El que passa que sí que m'estic donant compte... És molt trist. Hi ha capítols que se'n van bastant cap al drama. Hi ha alguns que han acabat d'una manera bastant trista, però és una sèrie còmica d'aquestes bojarrades. Sí que és veritat que m'estic donant compte que és més del mateix de sempre, però absolutament tan excel·lent com sempre. Sí, jo crec que és tan excel·lent, tio. Està tot tan ben lligat, està tot tan ben... que crec que li estic donant menys valor del que té. Saps? O sigui, és igual de perfecte que sempre, però és igual que sempre. Seria com el resum més resumit. Jo... Has fumat, Pol? Has fumat, Pol? Perquè em sembla descripció de persona molt fumada. Jo et dic, és una sèrie que a mi m'encantava i no m'ha deixat d'agradar, però la tinc tan present a l'anar al Primark que m'he cansada d'ella. O sigui, és una sèrie que està explotada tant... Està tot arreu, sí. Que és que m'han tret les ganes de veure-la. És que estic fart de veure... A part que està sobreexplotada, jo crec que també hi ha una part d'aquesta de que quan passa un temps de temporada en temporada et desfas una mica... Nosaltres també que veiem 1000 coses... Sí. I el ser el mateix de sempre, per excel·lent que sigui, és el mateix de sempre. Jo l'estic gaudint, jo em poso un capítol, me'l miro, amb ric que flipes i tot el que tu... Però després ja està, a una altra cosa. I abans em quedava donant-li 30 milions de voltes i les connexions amb altres capítols i... Saps? Jo suposo que hi haurà un moment que em posaré a veure-la un altre cop. O sigui, inclús i la recuperaré, perquè és una sèrie que m'agradava. Però quan no la vegi a tot arreu, perquè és com el Simpson, és que ja me la van esgotar de tant treure merchandising. Així que... Si no, mira, fica't, tu que sí que tens Disney Plus, fica't Solar Opposites, que està bastant guai. És que és el mateix. No, sí i no, tio. Sí i no. Perquè com que no tens aquesta pretensió que se li pot ensumar a Rick i Morty, no sé, és una mica diferent. És el mateix i no. Per sort, mira't algun capítol i em diràs el què. Per sort sempre em queda BBC Buckhead. Així que... I a més ara estan fent temporada nova. Així que... Així que nosaltres anem recollint perquè ja és molt tard i ens estem passant de l'hora. Pol, Víctor, moltíssimes gràcies per estar una setmana més aquí amb tots nosaltres. Sí. El proper programa caurà ja cap a Halloween i haurem fet l'any, o sigui que alguna cosa farem bastant xula, suposo. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies per estar aquí. Recordeu interactuar amb nosaltres a través de la xarxa de Twitter. Amb el Mico. Perquè, clar, doneu-li canya al Mico. Si no, es passa tot el dia fotent-li. I ja està, que això és tot, que porteu-vos molt i molt bé. Qualsevol pel·lícula comenteu i ens etiqueteu, així nosaltres la podem comentar amb vosaltres i us esperem això dintre de 2 setmanetes. I a partir de demà, aquest directe el tindreu a YouTube. Recupereu-lo. Recupereu-lo.
Busqueu-lo. Fins la propera, porteu-vos molt i molt bé. Adéu! Bona nit!